Aquest cap de setmana no circularan els trens entre Gavà i Barcelona. El servei s'ha de reprogramar per les obres que DIF està fent per construir el nou accés ferroviari a l'aeroport i pel desplegament també del Sistema Europeu de Gestió del Trànsit Ferroviari a la xarxa de Rodalia de Barcelona. La circulació ferroviària per l'R2 Sud, doncs, tindrà una important complicació afegida per als usuaris que es desplacin en sentit nord. Per això, Renfe ha establert un pla de transport alternatiu per carretera amb 188 autobusos i més de 600 trajectes diaris entre Gavà i Barcelona i les estacions intermèdies. Què tal com està? En una alteració que afecta només en sentit Barcelona, els trens cap a Sant Vicenç de Calders funcionaran amb normalitat des del Garraf. D'aquesta incidència i d'aquest pla alternatiu per carretera en parlarem a la portada d'aquest dimecres al Blau Notícies, on també mirarem, per exemple, cap a l'inici del curs polític a Sant Pere de Ribes i a Cubelles. Sant Pere de Ribes ha aprovat definitivament el projecte revisat de construcció de l'Institut Escola Xaloc, ubicat a les Roquetes, després de passar a exposició pública. Això permetrà ara tirar de nou la licitació de les obres endavant, després que aquestes quedessin aturades. També a través d'una moció de Junts Via s'ha reclamat les noves dependències de la policia local de Sant Pere de Ribes degut al mal estat dels locals actuals, si l'executiu local afirma que està buscant el finançament. I a Cubelles, el govern vol tancar el 2024 havent deixat enllestit el nou pla d'actuació municipal i les ordenances fiscals i el pressupost per al 2025, tot i que els comptes per al 2024 s'han aprovat aquest mateix estiu. El govern de Rosa Fonoll vol evitar haver de prorrogar novament el pressupost per un 2025 que preveu nous projectes. D'altra banda, l'alcaldessa tanca la porta a l'entrada de Junts al govern cubellenc, acusant-los d'haver promogut una moció de censura aquest estiu. I el GastroRecup arriba a Vilanova i la Geltrú. Es tracta d'un àpat denúncia contra el malbaratament alimentari amb l'objectiu de conscienciar la població del volum injustificat d'aliments que llancem. Dos locals de Vilanova han entrat a formar part enguany dels 50 restaurants que hi participen d'una iniciativa que va iniciar la xef Ada Parellada juntament amb el Departament d'Acció Climàtica. Veurem com preparen aquests àpats els dos locals de la capital del Garraf amb aliments que, si no fos per aquesta iniciativa, haguessin acabat el contenidor. I aquest octubre torna una nova edició del festival que uneix art i natura al voltant de la Masia en Cabanyes, a Vilanova. Durant el cap de setmana del 5 i 6 d'octubre s'han programat una trentena d'activitats de caire familiar que pretenen lligar les activitats artístiques en plena natura. Les obres d'accés a l'aeroport del Prat afectaran de ple la línia de Rodalies del Garraf aquest cap de setmana, que haurà de tallar la circulació dels trens cap a Barcelona. Per això Renfe ha establert un pla de transport alternatiu per carretera amb 188 autobusos entre Gavà i Barcelona i també les estacions intermèdies de les línies R2 Nord i Sud per garantir la mobilitat dels viatgers. Una alteració que afecta només els viatgers del Garraf en sentit Barcelona. Els trens cap a Sant Vicenç de Calders funcionaran amb normalitat. La circulació ferroviària per l'R2 Sud tindrà aquest cap de setmana, del 28 i 29 de setembre, una complicació afegida per als usuaris que es desplacin en sentit nord cap a Barcelona. El servei s'ha de reprogramar per la interrupció del pas dels trens per les obres que DIF està executant per construir el nou accés ferroviari a l'aeroport del Prat i pel desplegament del Sistema Europeu de Gestió del Trànsit Ferroviari a la xarxa de Rodalia de Barcelona. Per això s'ha previst un pla de transport alternatiu per carretera entre Gavà i Barcelona, que Renfe ha dissenyat de forma conjunta amb la Generalitat com a titular del servei i amb els ajuntaments afectats per aquest tall que, a priori, s'ha anunciat que serà només per aquest dissabte i diumenge. Seran 188 autobusos que oferiran 3.277 trajectes diaris i més de 163.800 places en dos recorreguts. Uns busos llançadora directes que faran parada a la zona universitària i a Palau Reial, 64 per sentit en hora punta i des d'on es podrà enllaçar amb altres serveis de transport públic. I també un servei de bus que enllaçarà Gavà, Viladecans i el Prat de Llobregat. Els viatgers amb destinació a l'aeroport podran arribar-hi des de l'estació del Prat L9 Sud.
Segons Renfe, aquest servei de transport alternatiu serà accessible per a persones amb mobilitat reduïda. Per al nou accés ferroviari a l'aeroport es duran a terme actuacions en infraestructura, sistemes d'energia, electrificació i control per a l'extensió d'una de les vies al Prat de Llobregat. I en relació amb la implantació del sistema europeu, s'adaptaran circuits de via i senyalitzacions als trajectes Gavà al Prat, al Prat Bellvitge i Castelldefels-Garraf, i es posaran en servei nous sistemes informàtics de gestió del trànsit de trens a les estacions del Prat, Gavà i Castelldefels. Pel que fa als serveis regionals del Corredor Sud, durant aquest cap de setmana, de 28 i 29 de setembre, circularan per Vilafranca del Penedès, el que comportarà un increment de temps de viatge d'uns 30 minuts. Tota la informació sobre aquestes alteracions del servei i els horaris d'autobusos es poden consultar als expositors de les estacions dels trams afectats i als webs de Rodalies Catalunya, Adif i Renfe, i a les seves aplicacions i xarxes socials. I encetem plana política. Sant Pere de Ribes, que ha començat el curs polític amb diverses qüestions de debat damunt la taula. Entre elles destaca l'aprovació definitiva que permetrà licitar novament les obres per finalitzar el nou Institut Escola Xaloc, després que les obres, que ja s'havien iniciat, quedessin aturades. Sant Pere de Ribes ha aprovat definitivament el projecte revisat de construcció de l'Institut Escola Xaloc, ubicat a les Roquetes, després de passar el període d'exposició pública. Això permetrà ara tirar la licitació de les obres endavant, després que aquestes quedessin aturades, perquè l'empresa encarregada de la construcció de l'equipament va renunciar a finalitzar el projecte. Cal recordar que l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, mitjançant un conveni amb la Generalitat, avança els diners d'aquesta obra per tal que l'Institut Xaloc disposi d'un nou equipament i deixi enrere les aules prefabricades. L'oposició ha retret a l'equip de govern que aquest equipament educatiu no hagi estat sempre una prioritat, un extrem que des de l'executiu han negat. En serveis bàsics, en serveis, en equipaments municipals i en polítiques públiques no es pot dubtar i sobretot no es pot deixar en segon terme o donar prioritat a projectes doncs com en el seu cas van ser el de Calón. Nosaltres estem supercontents i contentes de que això s'acabi fent realitat el més aviat possible. Sabem que encara quedaran un parell o tres d'anys. Segurament que si aquest Ajuntament no arriba a estar sanejat a les comptes i no pot avançar aquests 5 milions d'euros, jo li dic que encara no estaven en la llista de prioritats de, fins ara, dels governs que n'hi havia fins ara. Del govern que n'hi ha ara encara no parlaré, però sí que és veritat que si serà una realitat, i ojalà no siguin 18 mesos, siguin 12, i a millor seran 20, però és perquè aquest Ajuntament ha avançat els diners. El 2017, aquest grup i el grup d'Unitat Municipal Nou van plantejar avançar diners i deixar la parcel·la on estava ara mateix. El 2017. Evidentment, això no va ser efectiu fins que el Decaló no ha marxat el 2019. Llavors, no se'ns diguin certes insinuacions perquè no és cert. I avui el que se'ns proposa és un tema tan positiu com aprovar un projecte executiu revisat per poder tirar endavant les obres que van quedar aturades per culpa d'una pujada de preus que va deixar obsolet el projecte. I per tant, bueno, crec que és important que puguem acabar aquest procés i que puguem estar en aquesta línia. El ple també s'ha fet ressò de les deficiències en les instal·lacions actuals de la policia local de Sant Pere de Ribes, a Can Puig, un aspecte que des del govern afirmen ja s'hi està treballant per tal de solventar-ho. Pel que fa a la nova comissaria, l'executiu d'Abigail Garrido assegura que s'està buscant el finançament necessari per tal de construir el nou equipament. El que hem vist i hem pogut comprovar és que és realment preocupant. Degut a l'excés d'humitat, les taquilles, els uniformes, el material i les pertinences personals dels agents doncs estan cobertes d'una capa de floridura. I això no només deixa inservible el material, sinó que també pot ser un focus de problemes de salut pels agents i també per aquelles persones que accedeixen a l'espai. Estem igual que vosaltres, ens preocupa també aquest tema de salubritat de les instal·lacions i som els primers i primeres que ens estem posant per solucionar el més aviat possible la situació que hi ha ara mateix. Amb el tema de la comissaria, de la nova construcció de la comissaria, hem comentat abans i quan hem parlat del pla d'actuació municipal, el tenim posat, és un dels punts del pla d'actuació municipal, així com sabeu que estem cercant també finançament per tal de dur a terme aquesta construcció d'aquest nou equipament.
I Cubelles vol aprovar el pressupost per al 2025 abans no acabi l'any, malgrat que el del 2024 el va aprovar fa només 4 mesos. El govern cubellenc ja ha començat a treballar-hi per evitar haver de recórrer als comptes prorrogats per a un 2025 que ha de veure projectes significatius, com la reforma del Passeig Vilanova. Però el pressupost no és l'únic tema que vol deixar enllestit aviat. Presentació de pla d'acció de mandat, ordenances fiscals i nou pressupost per al 2025. Són els tres temes que el govern de Cubelles vol deixar tancats aquest darrer trimestre d'any, o com a mínim ho intentarà, sobretot en el cas dels pressupostos, tenint en compte que els del 2024 just els ha aprovat aquest estiu. Les tres formacions que integren el tripartit a Cubelles estan ultimant ara el document que ha d'acordar i recollir l'acció de govern a desenvolupar en els propers tres anys de mandat, i que passen sobretot per l'execució de projectes, alguns dels quals plantejats ja en mandats anteriors, i l'actualització dels serveis bàsics del municipi. El més immediat pot arribar en les properes setmanes les ordenances que contemplen l'increment de la taxa de l'aigua i de la brossa i la congelació de l'IBI. I també es treballa sobre la taxa dels guals, una qüestió que fa anys de la que se'n parla la població. Estem fent una revisió de guals, que és molt farragosa aquesta feina. El que té gual, el que no té gual, que està actualitzat, el que no. Pues per enviar, per avisar les persones que no tinguin gual i facin aquest ús doncs, de que el tinguin al corrent, igual que els que paguem gual, no? Que penseu que és una mica d'injustícia. I això crec que no estarà fet per ara, però bueno, per l'any que ve sí. El govern cubellenc vol evitar haver de començar el 2025 amb un pressupost prorrogat, com ha passat aquest 2024, que no es va poder aprovar fins al juny. I per això intentarà aprovar els propers comptes abans no acabi l'any. Un pressupost que seria continuista. La remodelació de la plaça del Castell i la restauració de l'edifici de la botiga i la reforma del passeig a Vilanova són actuacions que han d'avançar en els propers mesos. I sobre el tripartit actual, no sembla que hi pugui haver canvis ni la incorporació de cap altre grup, com va passar en l'anterior mandat amb la CUP. L'equip de Rosa Fonoll tanca la porta a una possible entrada de Junts per Cubelles, a qui acusa d'haver promogut una moció de censura aquest mateix estiu. Si tenies alguna idea de fer algun canvi al govern, pues tot això es trenca. Saps què vull dir? Uh-huh. Perquè jo sempre ho dic, soc de sumar. Pues quan tens aquest pensament, bueno, ara falta passat un any, anem a veure com està la cosa, per si podem engrandir el govern, això trenca tots els esquemes. El govern de Cubelles confia que el nou govern català mantingui el compromís de l'anterior executiu de Pere Aragonès perquè la construcció de l'Institut Les Vinyes aparegui definitivament als propers pressupostos de la Generalitat. I avui coneixerem una mica millor què és el GastroRecap, un àpat denúncia contra el malbaratament alimentari que té per objectiu conscienciar la població del volum injustificat d'aliments que llancem. Segons dades de l'Agència de Residus de Catalunya, cada any es llencen més de 250.000 tones d'aliments. Pràcticament un 7% del que cada família compra s'acaba llançant al contenidor. D'un total de 50 restaurants que formen part d'aquesta iniciativa, dos són de Vilanova i la Geltrú. I avui hem anat a veure com preparen aquest àpats. Et dic, mira, aquest està així, després tenim aquest, clar, aquest té un cop aquí... Són alguns dels peus de porc que li han arribat a la Núria, del restaurant El 19 de Vilanova, i que tenen alguna petita tara, algun cop, o que simplement no compleixen amb els estàndards visuals adequats per poder-se vendre's al mercat. Si no hagués estat per ella, haurien acabat a la brossa. Estan, però, en perfectes condicions per poder-se consumir. Per això, ara els tria i prepara per al sopar que aquest divendres celebrarà al seu restaurant i que pretén lluitar contra el malbaratament alimentari. A nosaltres ens han arribat molts peus de porc i ens han arribat tomàquets, pebrots, els albergínies, que estaven en bon estat però potser tenien un cop o estan una mica tous ja. Llavors hem fet samfaina i farem peus de porc en samfaina. És un àpat que vol reivindicar que un de cada tres aliments que està al mercat el circuit alimentari es tira la brossa. Llavors, amb aquest un de cada tres es vol fer el sopar. Són productes que estan encara en bon estat i no estan caducats, que encara es poden consumir. Llavors, hem demanat als nostres proveïdors que, sisplau, que ens donguin el menjar que ells anaven a retirar per poder fer el sopar. Com ella, a la pizzeria L'Stirling d'en David, també han rebut peus de porc, que en aquest cas ja els ha cuinat per elaborar un plat que formarà part del menú degustació que prepara per dijous vinent.
Tots els productes han estat recuperats de proveïdors que estaven a punt de desfer-se d'aquests aliments perquè ja no tenien sortida al mercat. Se trata de hacer una cena solidaria en la que vamos a recoger productos que nos van a dar nuestros distribuidores, productos que iban a acabar en el vertedero, ¿vale? Por cuestiones estéticas, por cuestiones de exceso en su producción o bien por roturas en la manipulación, nos lo van a hacer llegar para que nosotros esa noche hagamos con ese producto una cena en la que la gente pueda ver, ¿no?, que ese producto que iba a acabar en la basura le damos vida para concienciar del despilfarro alimentario que hay. Com els peus de porc, aquests tomàquets que a simple vista estan en perfectes condicions també haguessin acabat al contenidor i gràcies als àpats organitzats pel Gastó Recap s'utilitzaran per elaborar alguns dels plats d'aquest sopar. Com que un cop cuinat ja es pot amassar el buit i congelar, no hi ha problema. Llavors, és quan anava arribant, anava pensant, ara què farem els peus de porc, ara què faré amb el llom. I clar, com que anava arribant suc de taronja, molta tomàquet, va trobar pebrot, llavors és temporada de pebrots i tomàquets i albergínies, dic, doncs, la s'enfeinada tota la vida. Llavors, és anar pensant a veure què podíem fer. A veure, ha anat bé, perquè així et fa pensar també, que si no estem mai estancats. Con todo lo que recibo, intentar hacer los máximos platos posibles, así rollo menú degustación, no, venga, va. ¿Para qué? Para que la gente pueda ver la cantidad de cosas que se pueden hacer. Entonces, nuestra idea es ofrecer 9 platillos y 2 postres, entre ellos, por ejemplo, estos pies de cerdo, que los hemos hecho a baja temperatura, los hemos deshuesado, luego hemos hecho una cebolla 5 horitas a fuego lento, la hemos juntado, trinchada con estos pies de cerdo, un poquito de cilantro, un poquito de ajo, jengibre, y sobre esto luego vamos a hacer unos baos. Hoy te voy a hacer una pizza de esto, ¿vale? Un poquito luego de morcillita, una salsa agridulce, y es genial. Esto iba a acabar en la basura, curiosamente, ¿verdad? Y nosotros lo vamos a rescatar. Aquests dos restaurants de Vilanova formen part d'un total de 50 que enguany s'han adherit a la iniciativa Gastó Recap. Està impulsada per la xefa de Parellada, juntament amb el Departament d'Acció Climàtica, i té la voluntat de conscienciar la població de l'aprofitament alimentari, ja que es calcula que un de cada 3 àpats que estan al mercat acaben a la brossa. Buenísima. I acabarem avui a l'entorn de la Masia d'en Cabanyes a Vilanova, que acollirà el 5 i 6 d'octubre una nova edició del Festival Arts i Natura. Durant aquell cap de setmana s'han preparat tallers, música, lectura de contes, visites teatralitzades, espectacles i moltes altres activitats. El Consell Comarcal del Garraf aposta per aquest tipus d'activitats que fomenten valors de respecte a la natura en un context d'emergència climàtica. Des de fa uns anys, la Masia d'en Cabanyes i el seu entorn acullen a la tardor un festival d'activitats de caire familiar, el Festival Arts i Natura. Està organitzat pel Consell Comarcal i col·laboren entitats i col·lectius de tota la comarca. Són un conjunt d'activitats especialment dissenyades per a les famílies, amb lectura de contes, tallers, música, visites teatralitzades, espectacles i activitats interactives. El festival uneix per un cantó la vessant de l'art i per l'altre l'espai natural on es desenvolupa. I per això l'organització fa un especial èmfasi en el paper que juga en el context actual d'emergència climàtica. En un moment en el que parlem de canvi de paradigma, que parlem d'emergència climàtica, que parlem de respecte a la biodiversitat, en aquest cap de setmana, aquí, en aquest Arts Natura Festival, ho trobem tot. I crec que és molt important pensar en el llegat que deixem als nostres fills i a les nostres filles, no? I el primer element per respectar, per mimar i per cuidar allò que ens és propi, allò que volem que es perpetuï en les generacions, és conèixer-ho i és estimar-ho. El programa del festival inclou una trentena d'activitats en diverses manifestacions artístiques, com ara el cinema, el teatre, la música, la poesia, els contes, la cuina o la pintura. L'objectiu de les activitats teatralitzades, per exemple, és mantenir viu el llegat dels Cabanyes. La idea de la nostra peça és veure les diferències que hi ha, o no tant, entre dos mons que estan llunyats en el temps, però que a la vegada és el mateix lloc, perquè tot és Vilanova i la Geltrú. Doncs la visita teatralitzada es diu Un viatge pel temps i pels sentits, o en el temps i pels sentits, i consisteix una mica en això, en fer una mica ajudar a transportar el públic a través del temps. Al web del Consell Comarcal es pot consultar el programa íntegre amb totes les activitats. Les entrades tenen un cost de 10 euros pel cap de setmana i 6 euros per un sol dia. El recapte de les entrades al festival i de la cursa solidària que organitza el Consell Esportiu del Garraf es destinarà a l'Associació d'Oci Inclusiu del Garraf Vilanova Actua, una entitat amb una trajectòria de 15 anys.
Doncs el 5 i 6 d'octubre, una nova cita amb aquest festival de tardor, el Garraf, a Vilanova i la Geltrú, en aquest entorn magnífic de la Masia en Cabanyes, que conjumina, doncs això, cultura, natura i també patrimoni. Una informació amb què tanquem aquest repàs informatiu de dimecres, el Blau Notícies, els esperem demà, amb més com cada dia, Canal Blau, cuidin-se, que vagi bé.